Hola, estem aquí dins de l'Hort Cooperatiu. És una iniciativa que va sortir de la Coordinadora Jove de la Creu Alta, Llamps i Trons. És un espai de denúncia i de transformació social. Està obert a tothom i avui, mira, estem al segon dia de treball, que ja hem avançat molta feina i esperem que n'hi hagi molts més. Ens trobem aquí a l'Escarola, que presentem el nou projecte del barri que perdem. Nosaltres som la coordinadora de Llamps i Trons, la coordinadora jove de la Creu Alta. Som una coordinadora que bàsicament ens nodrim de persones joves, amb iniciatives i sobretot ens basem en la implicació de les entitats. Nosaltres busquem un model de treball en xarxa en què les iniciatives que es porten al barri tinguin una plataforma de difusió, una plataforma de suport que sigui aquesta coordinadora, la coordinadora jove de la Creu Alta. De moment són 6 entitats les que formen part d'aquesta coordinadora, més un nombre més o menys gran de persones que no estan implicades a cap entitat directament, però que estan també en l'òrbita d'aquesta feina. I bé, aquest any, després d'haver superat ja unes quantes festes majors com a coordinadora, hem decidit que cal començar a treballar més enllà de la festa major, cal que treballem coordinadament, perquè ens hem adonat que a nivell de barri hi ha una sèrie de necessitats, una sèrie de mancances, i que nosaltres des de la coordinadora tenim l'esperança i tenim la voluntat de transformar-ho des del nostre propi treball. No esperem que ningú ens vingui a solucionar les coses des de fora, sinó que nosaltres ens organitzem des de la base, des de les persones que tenim iniciativa i ganes de treballar, i és per això que presentem aquesta campanya. Amb Tots Just Comencem, avui comencem a recollir els primers fruits, encara que només veieu pedres i sorra, però aquí estem per construir un barri millor, perquè tenim voluntat de transformar-lo i tenim voluntat de denunciar allò que nosaltres no creiem que és just.